Hola, què tal? I benvinguts a l'Entre 3, el nou programa de Canal Terrassa Vallès. L'Entre 3 pretén ser una conversa a tres bandes, però amb una fórmula una mica diferent. Dos entrevistadors i un convidat. Així doncs, si vostès ho volen, cada dimarts serem amb vostès per parlar, per donar a conèixer la vida tant professional com personal d'un terrassenc o terrassenca prou conegut a la ciutat. Però aquest viatge, evidentment, no el faré sola, ens acompanyarà sempre en Quico Simó. Hola, què tal? Hola, Mariona. Estàs a punt? A punt, a punt, tot a punt? Sí, compartirem plegats aquestes estones i ho farem també juntament amb els espectadors, aquest nou viatge, que, cert. Bueno, avui podríem dir més que és més una aventura que un viatge, no? Doncs comencem l'aventura, ho tenim comencem, a punt. Comencem, tot a punt. Comencem. Doncs comencem aquest viatge i ho farem en aquest primer dia amb el bisbe de Terrassa, mossèn Josep Àngel Saiz Meneses. Amb ell parlarem del nou papa, del nou de l'Església, del bisbat, etc. Aquí saludem ara mateix. Senyor bisbe, bona tarda. Bona tarda. Benvingut a l'Entre 3 i gràcies per compartir amb nosaltres aquests primers minuts i aquest primer programa d'aquest nou recorregut. Quico, et sembla però que comencem fent 5 cèntims als nostres espectadors de la trajectòria del senyor Perfecte, bisbe? Perfecte, sí, home, sí. Doncs vinga, Josep Àngel Saiz Meneses va néixer l'any 1956 a Sisante, un municipi de la província de la Conca, tot i que als 9 anys ja era aquí a Catalunya. L'any 1984 va ser ordenat prevere a la catedral de Toledo i el 1993 va obtenir la llicenciatura a la Facultat de Teologia de Catalunya. El 2000 fou nomenat secretari general i canceller de l'Arcabisbat de Barcelona i un any més tard va ser nomenat bisbe titular de Selemsele i auxiliar de Barcelona. Però, sens dubte, una de les dates més importants pels terrassencs és la del 2004, quan va ser nomenat primer bisbe de la nova diòcesi erigida de Terrassa. I ja per acabar, i pel que fa a la conferència episcopal, n'és el president de la Comissió Episcopal de Seminaris i Universitats. Ara sí, doncs, comencem de la manera que ho farem cada setmana, posant un color al programa, un color a l'entrevista. I avui el bisbe de Terrassa, Josep Àngel Saiz Meneses, ha decidit ambientar el plató amb el color... entre groc i vermell, un color càlid. Molt bé. Molt bé, senyor bisbe, si li sembla, comencem. Abans de començar, sí que farem una cosa que farem cada setmana amb el convidat, és demanar-li que ens porti un objecte que li aporti un cert record, una certa cosa personal, un cert valor. Què ens ha dut vostè? Doncs he dut aquesta imatge, que és una rèplica en petit de la Pietà de Michelangelo, que per mi és l'escultura més bonica, més vella que hi ha en el món, per mi, personalment. Aleshores, en un viatge a Terra Santa l'any 1986, jo portava 2 anys de capellà, vaig portar records per la família i pels amics, i aleshores aquesta la vaig portar pels meus pares, que l'han tingut a la tauleta de nit. Doncs el meu pare va morir el 2003 i la meva mare el 27 d'abril de 2007. Fins al 2007 ha estat a la seva tauleta de nit i a partir d'aleshores doncs, la tinc jo, i per mi és un record important de Terra Santa, dels pares, de la família i de la bellesa d'aquesta imatge de Miquel Àngel. Molt bé, comencem. El 13 de març va ser escollit nou papa Jorge Mario Bergoglio, que es va posar el nom de Francesc. Quins canvis creu que pot aportar el nou papa a l'Església? Doncs les qüestions doctrinals essencials, no crec que hi hagi cap canvi, lògicament, sinó que hi ha una continuïtat sempre a l'Església entre els diferents papes. Després hi haurà altres aspectes, perquè l'Església funciona, entre d'altres, podríem dir, amb dos principis. El principi de la fidelitat a les essències, a la substància, a la doctrina, a l'Evangeli, i el principi de l'adaptació als temps, als llocs, a les persones. Aleshores hi haurà continuïtat en els elements doctrinals, lògicament, però ell deixarà la seva petjada, sens dubte, i ja ho ha començat a fer des del principi. Ja s'ha notat, perquè és un home d'una forta personalitat. Les primeres imatges que vam veure d'ell, les que veiem ara sortir al balcó, ja es va veure que aquest nou papa tenia dos trets que el feien gairebé, pel que el coneixem,
únic, és aquesta proximitat amb el poble i una mena, una certa humilitat amb el vestimenta d'allà del sortir al balcó. Això pot voler dir alguna cosa? Sí, jo el recordo perquè l'any 2006, al mes de gener, els bisbes de l'estat espanyol fem sempre exercicis espirituals una setmana al mes de gener a Monte Alina, allà a la província de Madrid. I aleshores ell els va predicar l'any 2006. I jo el record que tinc d'ell és d'aquests exercicis, va ser tota una setmana que ens va anar predicant xerrades i meditacions i també les celebracions. I també d'una estona llarga que vaig anar a parlar amb ell i li vaig consultar algunes qüestions que m'interessaven. La diòcesi portava un any i mig d'existència. I aleshores ja la impressió que a mi em va fer era d'una persona senzilla, humil, austera, en els aspectes personals, ben format, jesuïta i amb càrrecs importants dintre de la Companyia de Jesús i amb una profunda espiritualitat i a la vegada doncs, amb ambició de govern, és a dir, una persona que no és un teòric ni és un, diríem, un investigador al 100%, tot i que suposo que al llarg de la seva vida ha anat estudiant i ha mantingut una formació contínua, però un home de govern, un pastor amb uns trets molt, molt pastorals de proximitat a les persones. El nom del nou papa també és un misteri fins que es pronuncia, en aquest cas doncs, el nom de Francesc. Permeti'm una mica que li pregunti si li agrada, si creu que és convenient, perquè no deu ser fàcil això d'escollir el nom del papa. M'imagino que ha de ser, Déu-n'hi-do, no? I més amb la rapidesa amb la qual es deu haver d'escollir, sí. Suposo. Home, és significatiu, això és com el lema episcopal d'un bisbe, no? Doncs escollir un nom vol dir tota una declaració de principis, i aleshores un jesuïta més escollir el nom de Francesc per Sant Francesc d'Assís, doncs és això, com una declaració d'intencions, i vol dir en la mateixa línia, perquè el papa Joan Pau II i Benet XVI, que són els que jo més he conegut, doncs en el seu missatge jo crec que han tornat molt a les fonts de l'Evangeli. Joan Pau II, que era un professor de filosofia, o Benet XVI, un gran teòleg, en canvi, sabia transmetre conceptes profuns amb un llenguatge entenedor. És a dir, i el seu missatge era molt centrat en Jesucrist i en l'Evangeli, i s'entenia molt bé. Doncs el Sant Pare Francesc, jo crec que encara més, no només amb les paraules, sinó amb els gestos, amb els signes, i això s'ha vist des del principi. Jo crec que sí, que el que volen ell fonamentalment és recuperar al màxim doncs, aquesta frescor de l'Evangeli, aquesta novetat de l'Evangeli, aquest estil senzill, proper i directe amb les persones, i aleshores la figura de Sant Francesc d'Assís va ser això, en un revulsiu d'aquests, en un moment de la història de l'Església, i ara potser en el segle XXI, diríem en un moment diferent, que han passat molts segles, però cal una mica aquest tarannà, i jo crec que està molt ben encarnat pel papa Francesc. L'atrevim? Vem si... Quin nom es posaria vostè? Quin escolliria vostè? Com a nom? Sí, si fos el papa. Ara improbable del tot. No crec que hi hagi cap perill. Però vostè quin nom es posaria? Doncs jo, per exemple, un dels sants que més, aviam, quan estava al seminari estudiant, doncs per mi els sants que tenia més presents eren Sant Tomàs d'Aquino, que ha estat el més gran teòleg de la història de l'Església, i d'altra banda Sant Joan de la Creu, que per mi també és el místic més gran. Un cop ordenat capellà, i després, doncs, diríem, amb tots els avatars i aventures de la meva vida des de l'any 84, sí. Doncs potser jo m'identifico més, per exemple, amb Sant Pau, perquè Sant Pau en el segle I va evangelitzar tot el món conegut amb els mitjans d'aquella època i viatjant com es viatjava aquella època i naufragant un munt de vegades. Aleshores, Sant Pau o els sants fundadors de congregacions o d'ordres religioses que han donat una resposta a les necessitats de l'Església i del món en un moment concret. Aleshores, jo, per exemple, doncs, per Sant Pau potser agafaria el nom de Pau. L'Església està patint una crisi, si volem dir crisi, de fidels i de vocacions. Què s'ha de fer per atreure els joves? I dit d'una altra manera, hi ha tres temes que,
que estan allunyant una mica l'església de la societat, com poden ser l'homosexualitat, els anticonceptius, o el divorci, per exemple, es pot fer algun pas per acostar l'església a la societat? Sí, els passos es poden fer tots en quant a acolliment, respecte, ajut a les persones, comprensió màxima. Però jo em remeto al que us deia abans, és a dir, l'església per atreure molts fidels no canviarà els manaments, no pot canviar els seus principis morals o els seus principis doctrinals. Una altra cosa és estimar les persones, ajudar, acollir, compartir. Aleshores, hi ha aspectes d'aquests doctrinals que no poden ser canviats. El que hem de canviar som les persones i mirar de no adaptar les normes a nosaltres, sinó nosaltres a les normes. No? En quant als joves i a les vocacions, jo diria, ara en aquests moments en què jo estic a la comissió de seminaris i universitats de la Conferència Episcopal Espanyola, aquest any, per exemple, després de 9 anys de davallada en el número de seminaristes a tota Espanya, del 99-2000 al 2008-2009, va repuntar el número i aleshores cada any pujava o baixava una mica. Uh-huh. Aquest any, per primera vegada en aquests últims anys, hi ha hagut un augment de seminaristes majors en termes absoluts i també un augment d'ordenacions sacerdotals, que és l'indicador més important. Vull dir que aquí a Espanya la cosa està força estabilitzada i més aviat una mica a l'alça, podríem dir. En altres llocs del món, on es nota la crisi aquesta de vocacions? A l'Occident ric. A la resta del món no hi ha crisi, hi ha més seminaristes i més capellans que mai. Vull dir que és potser el perill del materialisme, del consumisme, de posar el nostre cor en les riqueses i en allò més material i allunyar-nos de l'espiritualitat, de la transcendència, el que és la dificultat. La dificultat vindria per aquí. Què hem de fer nosaltres? Doncs jo diria, el cristianisme, per suposat, té uns principis doctrinals i uns principis morals i uns valors. Però l'essència del cristianisme, tal com deia un teòric alemany, Romano Guardini, molt recollit per Benetxetxa, l'essència del cristianisme és la persona de Jesucrist. Per tant, què hem de fer nosaltres? Si volem evangelitzar de veritat, més que ensenyar doctrines, que s'hauran d'ensenyar, més que ensenyar morals i ètiques, que també, més que ensenyar valors, hem de presentar la persona de Jesucrist, que sempre té actualitat i que no perd aquesta novetat de l'Evangeli. Ara, ho hem de fer bé, ben fet, ben vehiculat, a través de la paraula i dels mitjans d'expressió que tenim, i ho hem de fer sobretot amb el testimoni de vida, que de vegades també doncs, hauríem de ser més coherents amb la nostra fe i amb el nostre cristianisme i amb l'Evangeli. Anem a entrar una mica a la part més coneguda, òbviament, dels terrassencs. Parlem del bisbat, el dia en què el papa Joan Pau II erigia la diòcesi de Terrassa el 15 de juny del 2004. Quins records en té d'aquell moment? Que l'any que ve, per cert, se'n celebraran el 10è aniversari. Doncs un moment per mi de molta emoció, de molta responsabilitat, de molta intensitat també espiritual, pastoral, perquè jo en aquells moments havia estat bisbe auxiliar a Barcelona. Aleshores, el 15 de juny es va nomenar arquebisbe de Barcelona, arquebisbe de Tarragona i bisbe de Terrassa i bisbe de Sant Feliu, les dues diòcesis que s'havien creat. I aleshores a mi em van nomenar també administrador apostòlic de les tres diòcesis fins que els respectius bisbes prenguessin possessió. Aleshores van ser unes setmanes realment molt fortes, dit així suaument, no? D'intensitat de treball, de problemes també, perquè va ser una sorpresa gran. I aleshores aquell dia doncs, per mi era el diumenge abans l'arquebisbe de Barcelona havia pres possessió a Barcelona, per tant de Barcelona ja no m'havia de cuidar res, jo prenia possessió i Sant Feliu va ser al setembre. Però per mi va ser aquesta força i aquesta gràcia i aquesta emoció dels orígens i d'iniciar una realitat nova, no? Amb tot el que significa també una diòcesi que va existir del segle V al VIII, Égara, amb el mateix territori, si fa o no fa, que l'actual. Aleshores, doncs va ser un moment de molta intensitat espiritual, diríem teològica, pastoral, humana també, sacerdotal i popular, en el sentit que estava amb el poble fidel.
I del dia aquell que ara veiem imatges, què en recorda? Perquè vostè, a part de ser ordenat bisbe, va estrenar diòcesi, sí que cert, parcialment recuperada, però va estrenar una diòcesi nova. Què recorda del dia aquell, aquell 25 de juliol del 2004? Doncs jo recordo una celebració viscuda amb profunditat, amb intensitat litúrgica, amb nervis també, els propis d'un esdeveniment tan gran. Òbviament. Molt envoltat, diríem, dels meus germans en l'episcopat i dels germans capellans i dels religiosos i també del poble fidel, del laicat. I jo ja em vaig sentir com molt integrat, molt estimat i com molt en família ja, des del primer moment. També he de dir que de l'antiga arxidiòcesi de Barcelona, jo la part que coneixia més era justament aquesta del Vallès, perquè havia estat a Cerdanyola, com a rector d'una església, 8 anys, i també de responsable de pastoral de la Universitat Autònoma. Aleshores, era la part que més coneixia, i aleshores a mi no em va costar adaptar-me, ja vaig començar adaptat i integrat. Anem, si et sembla, Quico, si ens ho permet el senyor bisbe, entrar una mica més en l'aspecte personal, evidentment sense entrar en intimitats, però sí que potser de cara als nostres espectadors conèixer més la persona, no?, una mica. A vostè hi ha algú que li digui Josep Àngel? Pel nom, així sense els senyor bisbe, sense aquests protocols, que alhora són normes també d'educació, no? Sí, això m'ho diu, home, m'ho diuen més els germans bisbes. És a dir, jo no mai dic a ningú com m'ha de tractar, sinó que tal com, i mai he trobat cap falta de respecte o cap familiaritat excessiva, no? Sinó que la gent se situa amb molta facilitat. I aleshores Josep Àngel, doncs això m'ho diuen, o bé bisbes o bé la família. Clar, és que a mi, si un familiar o un amic de tota la vida em diu senyor bisbe, em sonaria molt estrany, no? Parlem una mica del temps lliure, que ara parlava d'aquelles setmanes que recordo una mica amb estrès, si em permet l'expressió. Què fa durant el temps lliure? Si és que en té molt o poc, no ho sabem. No en tinc massa, no? Perquè jo ja de cap allà no em prenia mai cap dia lliure. Després de Pentecosta agafava un dia i anava, doncs, amb els nebots o amb amics, sortia un dia. Però temps lliure, és a dir, la diòcesi nostra és tan, diríem, tan gran en molts aspectes i té tantes possibilitats, hi ha tants projectes, i si no, doncs els inventem. És a dir, que mai tenim... Jo sempre tinc qüestions pendents perquè la nostra feina, diria més com altres àmbits de la vida i de la societat, que quan més treballes no s'acaba el treball. Tu treballes molt i amb intensitat i aleshores ja està, s'ha complert, s'ha acabat. No, quan més treballes, més feina genera. Clar. I aleshores sempre hi ha projectes. I a mi em costa, francament, em costa molt desconnectar. És a dir, el cap sempre el tinc treballant. Però a banda del temps lliure, que vostè ens diu que no en té massa, però el seu cap sí que pensa. Quines coses li interessen al bisbe? A part, evidentment, tot el tema doctrinal religiós. Quin que li interessa? La política, li interessen els esports, la cultura, l'art? Quines vessants li agraden? Home, m'interessa tot. La vida m'interessa i les persones. Jo, en aquest sentit, de temperament, sóc molt personalista. M'interessen molt les persones. I fins i tot la memòria de converses amb persones, ho recordo quasi bé tot. En canvi, de carrers o de carreteres i tal, no em pregunteu. Aquest tipus de memòria no. És que no, jo penso que és per manca d'interès. En canvi, les qüestions de les persones, si jo vaig al seminari i amb l'equip de formadors fem un repàs de tots els seminaristes, jo no prenc notes mai. Ho tinc al cap la fitxa de cada un, o dels capellans o de les parròquies, i m'interessen molt el que són les persones. Aleshores, què és el que m'interessa a part del dia a dia? Doncs a mi ara tinc com dues inquietuds, però són pastorals. Una és, per exemple, doncs, que l'home i la dona d'avui que recuperin una mica el sentit de transcendència i d'espiritualitat, que no visquin tant a la terra, no?
i que aixequin una mica el vol. És a dir, aquesta espiritualitat, aquesta transcendència, que això va relacionat amb el de l'Evangeli i l'evangelització que parlàvem abans. I també tinc molta preocupació pels temes socials i per les persones que estan patint. A la visita pastoral passem per les parròquies, ens reunim amb tots els col·laboradors i sempre ens reunim amb els que treballen a Càritas, professionals o voluntaris. I aleshores és colpidor doncs el fet de la situació actual, no? I tanta gent que ho està passant malament. Doncs això també em preocupa, perquè a mínim exercici d'empatia que facis i que et posis en el lloc de l'altre, dius, no pot ser. I per un cristià, per un creient, aquests no són altres ciutadans o col·legues o... No, no, som germans, clar, som germans. Clar. Vostè cuina? No massa, no és el meu fort, encara que a vegades he viscut sol com a capellà i ous ferrats i una mica... Una truita, això s'ha fet tothom, no? Això és fàcil. Sí, però i també fins i tot paelles d'aquelles mig preparades. Oh, ja és molt. I el seu plat preferit, amb què és el pot...? El meu plat preferit, per exemple, la paella m'agrada bastant. La paella, una bona paella. Li agrada. Mira la tele, vostè? Com? La tele, si la mira. No massa, però... Què mira? Doncs després de dinar, per exemple, no acostumo a fer migdiada, sinó que m'estic una estoneta al sofà i veig les notícies o algun tros que m'entretingui una mica i ja està, però és per passar l'estona. I després, a vegades, home, si hi ha alguna pel·lícula que quadra, no? Perquè moltes vegades, com que nosaltres acabem tard els horaris, no acabem de quadrar. Però si puc veure un partit del Barça, doncs... Sí, perquè vostè és del Barça. De sempre. Això deixem-ho clar, això. Això ho hem deixat clar, que és del Barça. Aleshores, doncs bé, seria les estones que puc dedicar. Ha pujat mai a la Mola? No? Vaig pujar, sí. I vaig celebrar missa allà, sí, per Sant Llorenç, el primer any, l'any 2005. Li agrada la natura, en la mesura que pot, clar. Sí, el que passa és que hauria de fer més exercici. Aquest és un... Això tots, això tots, sí. Això tothom. Digui'ns algun racó de Terrassa que li agradi. Deixem a banda l'església de Sant Pere i la catedral. Doncs Valparadís. Valparadís m'agrada. Perquè de vegades el que sí faig és, quan arriba el bon temps, amb algun mossèn, passegem, fem una mica d'exercici, però a les 10 o a les 11 de la nit, i passegem una hora i sortim des del bisbat fins a una parròquia i tornem. Això està molt bé. O fem dues parròquies i tornem. I aleshores tota la part aquella de l'església de Sant Pere i Valparadís té un atractiu especial. Sí. Ja per acabar, i molt breument, a una altra intimitat també, si ens ho permet, vostè té roba d'estar per casa? Perquè, esclar, tothom el veu, evidentment, vestit així, llavors, i quan arriba a casa, què fa el senyor bisbe? Per posar-se còmode, què es posa? Home, així ja deu anar còmode. No tinc terme mig. De la roba de carrer passo al pijama. Molt bé. Per tant, directament, de pijama, sí. Roba de carrer. Deixa'm acabar. Va, vinga, va, deixo. Si no hagués estat capellà, què hauria volgut ser? Doncs de petit hi havia una altra, en aquest cas vocació, també professió, metge. De petit també m'atreia la medicina. I després, amb el pas dels anys, també vaig estudiar un parell d'anys, abans d'anar al Seminari Major de Psicologia. La psicologia m'agrada, i també, en la mesura que puc, acostumo a llegir, diríem, moltes publicacions que hi ha ara, de tot l'àmbit aquest d'intel·ligència emocional, interpersonal, espiritual, bueno, totes, política i de tot tipus. Doncs tot aquest camp també em resulta atractiu, sí. Doncs estaria molta estona en aquesta conversa entre tres, però ho hem de deixar aquí perquè el temps passa volant. Evidentment agraïm al senyor bisbe que hagi estat avui aquí, però esclar, vostè ho dèiem ara a l'inici, els nostres telespectadors, és el primer programa, és el nostre padrí, i potser podríem, no, Quico, aprofitar la vinentesa per que ens confortés amb algunes paraules o alguna pròpia... Que ens desitgi sort. Sí, que ens desitgi sort, si ves en aquest camí. Com una mena de benedicció. Una mena de benedicció. Pel programa. Perquè la paraula benedicció vol dir bé. Amb la paraula, amb l'ús de la paraula, podem fer mal a les persones o podem fer certament bé. Quan demanem la benedicció de Déu, doncs és una paraula benefactora, que ajuda les persones que
que consola, que reforça. Doncs jo també el que desitjo és que el programa us vagi molt bé i que professionalment sigui tot un èxit i a la vegada serveixi a les persones que el seguiran, doncs perquè en aquesta societat actual hem d'oxigenar una mica les relacions i l'ambient, doncs amb propostes, amb exemples, amb referències positives i amb programes de contingut que fugin una mica de la superficialitat. Per tant, tot el meu desig de que us vagi tot molt bé i el programa sigui ben reeixit. Molt bé, doncs senyor Josep Àngel Saiz Meneses, bisbe de Terrassa, ja veu que haguéssim pogut estar aquí molts més minuts parlant, però ho hem de deixar aquí. Moltes gràcies per atendre'ns en aquest primer programa. I Mariona, seguirem. Ho hem de deixar aquí, per tant, ens acomiadem. Ja ho saben, els dimarts, si volen una conversa a tres bandes, l'Entre Tres. Gràcies, un plaer i fins la propera. Bona setmana.